El grup 1 de Primera Catalana, victòria per la mínima del Manlleu sobre el Cardedeu. Teva, meva, meva, teva, refusa el porter i molt atent a Dututu, marca amb aquesta excel·lent rematada. El grup 2 de Primera Catalana, el Sant Cugat, supera el Joanenc. Sacada de córner i remat impecable de Marc Arnau al minut 20. El Sant Cugat marca el 2-0 i el Joanenc retalla distàncies per mediació d'Isidre Marcineig, 2-1. I el definitiu 3-1 arriba amb aquesta passada que recull Mario Manso per marcar el 3-1. Xavier Català empalma aquest xut des del límit de l'àrea i el porter ni la veu. Però al minut 64 empaten els badalonins amb aquesta bona jugada que remata Marcos Morales. Al grup 3 de Primera Catalana, el Canonja guanya a domicili a l'Escó amb aquest gol que remata Víctor Miranda, 0-1.